Un viatge meravellós. Els animals del bosc s'han reunit a l'estació del tren. L'ós, l'esquirol, el cargol, el porc sencar, la papallona, el cérvol, la guineu. Tots estaven allà. El conductor del tren, el senyor Tarp, hi havia convidat els seus amics a un viatge preciós. Els petits conills s'han assegut al costat de la finestra. Tenen les orelles molt encarcarades. Els animals estaven molt contents, un darrere de l'altre, seient. El tren s'apropa cada vegada més. La Marieta, la tortuga i l'esquirol i la formiga s'han assegut al mateix vagó. Al mateix vagó s'han d'explicar moltes aventures. El senyor Girafa és el cap d'estació i ja ha aixecat la bandera vermella. Tots els animals estan dintre. El Tarp ha entès bé el missatge. Pip, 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 xu, xu, tum, tum. Cada cop anava més ràpid, diuen els animals. El tren va endavant, travessant les grans muntanyes del joc. Els nostres animals estaven meravellats i sorpresos. Després d'una llarga estona el tren es troba de nou a l'estació. El viatge ha acabat. Els animals del bosc han viscut un dia que no oblidaran mai. El xup-xup del tren el guardaran sempre dins del seu cor.